Alors, le planol de l'Arzac, que c'est aquí, est le pays, le premier habitat del département, enfin, de la província de Rouen. Acò sembla curiós perquè aquell planol és nou, és fred, és balatzat pel vent, més un cop era hi havia l'accent d'aquell temps, hi havia un país descobert, e poi hi havia de grotos, de vents, per tot. De fulles sostalafats, acò era balsam, el conservator del departament de la Vall que se no tractava malastrosament, que en paresquet el decret d'expandiment del camp, balsam protestat e foguet revocat per debre. Après la conquista romana, és aquell planol que se faria la distil·lació de resinoses per l'haver de porrosina per calafatar els bateus a Roma. Puis vengué l'ocupació de barbares, així vengueren els visigots, més après la conquista franca s'establiquet a Sant Martí de l'Arzac l'evescat d'Arresitum. Après, el país era partatzat entre els comtes de Toulouse i de Barcelona. El comte de Barcelona, rei d'Aragó, va llevar l'Arzac als templiers, que s'instal·laren a Santa Eulària de l'Arzac, i també a la cobertura de tot l'Arzac que appartenia. Els templiers fagueren de grans obòrios, de granges dins de l'Arzac, que són conservades encara, feren una gran explotació del país, però quan el temple fogueren destruïts, passat a l'hospital. Hi ha també les lluites religioses, així. En la vila de Millau, de Santa Frica, eren passades a la reforma. Tot el temps era així elevat a la feda pel formatge de Roquefort, perquè Roquefort és pas dins l'Arzac, però és a la limita de l'Arzac. Puis, exemple aquí, après la guerra de 70, que s'instal·lèt el primer camp militar sur l'Arzac. Més que d'aquell temps l'armada, quan era l'armada de fusils, el món acceptava l'armada, el camp era prou bel, que el món anava a veure, els soldats anava a veure dels habitants, que anàvem pau convocant. Més és a partir de 1907 que l'Arzac canviant de natura. Hi havia a Béziers un regiment que se sollevat que s'apel·lava el 2 de setembre. Acuerdo que al temps de la fa de Vinyaidos, l'ús soldats del 17 setembre meteren la crossaleta, però hi ha la cançó Glòria Soldat del 17 setembre, que se cantava en copera. L'ús soldats del 17 setembre fogueren mandats al camp de l'Arzac, que vengués d'enviar el primer camp de concentració. Davant la guerra de 14, el camp continuava el rol de manobra, més principalment per l'infanteria. L'artilleria hi tirava più presto 38 per any, e sa che era l'Uccarù d'aquell temps, i quasi una portata, come dire. A la guerra de 14, el camp servia de depot per prigioniers alemanys. E entre els guerres, continuat per la manobra, més començaron en 39 de embargar après la dissolució del Partit Comunista, de mandat i embargar de comunistes, en cranc. Puis, els resistents. Puis, en cranc aussi, els col·laboradors. Puis, après, hi meteren els indocineses. Puis, l'UFLN, l'Ansa del Basta, perquè organitzava una cauma de la fang, quan hi havia els prisonniers de l'UFLN sur l'Arzac. E après la paz d'Algeria, els FLN fueron liberats e se demandava això que se podia fer del camp. És alhora que aparegué el decret d'expandiment. Donc, un moment s'era pensat d'instal·lar de paisans sur l'Arzac. Això era possible perquè hi havia forces que havien abandonat les bòries, les afers les havia crompades, i havia preparat de noves bòries que se podien vendre. Això era considerat com zona d'accull, i hi havia de resiu que eren zones de depart, que eren les zones de depart. Hi havia l'Albals, hi havia també els països que estan negats per vagatges. Això fa que de persones, de paisans, vengueren crompar de bòries viejos, així, sur l'Arzac.
per exemple, Burgueil, a la vora de l'hospital, que la peut polir la vora de l'Arsac. Hi havia també de munt que era pas agricultor, més que jo faig estudis agrícoles, perquè d'aquell temps, a l'entorn de 1950, se parlava pas que de modernitzar l'agricultura, de fer des coses de liceus agricoles, també d'encoratjar els gaets. Ara se farà de gaets, també. Se farà el principal, aquell de la blaquieira. Més en memes temps que se preparava, que se damunt s'instal·lava, se tornava a instal·lar sur l'Arsac, el ministre de la guerra preparava l'expandiment del camp. Això fa que el decret d'expandiment del camp parequet sans que l'accent d'així ne successa res. El mer o els cunts l'aprengueren per la ràdio o per la televisió. Ara és això que farem aquí el primer punt de resistència de l'Arsac. Bon, ara qui sabés a paper que això que s'ha passat, el manifest dels cendrers, la vòria de la... Ha començat aquí la primera nada, se tinguet un meeting a Sant Martí de l'Arsac, l'any passat, per talladament, que fou la gran festa que s'ha passat. Sur le problème que tu as posé tout à l'heure, il me semble que tu le posais mal quand tu dis que soit l'Occitanie est un pays colonisé, un pays du tiers-monde, à ce moment-là peut se poser le problème des alliances de classe avec une bourgeoisie nationale par exemple, ou alors, bon, si elle n'en est pas une, à ce moment-là, bon, le problème ne se poserait pas. Je crois de toute façon que le phénomène général, c'est le phénomène de la lutte des classes. Qu'à partir de ce moment-là, c'est vrai que le capitalisme a été à l'origine d'un phénomène, d'un problème national. Això que fareu els paisans aquí no ho sap pas. Els paisans de l'Arsac, els centres paisans, volen demorar, sobretot que, com us he dit, seria el 13è cop que partiríeu. Seria el 13è cop que partiríeu. Més cal viure. Allora, credi que se sou pas ciutats e que siamo propagats, partirò. Allora, pensi che lo cal a ciutat tot, si no, può pas tenere un briuano.
que nos demoro de perdre acurats contra l'horror. Se demoro res a perdre, jugarem lo darrier joc. Cada sang per cada vent, cada vido la sioi mor, cada dolor la sioi pena, dal plus flac contro lo far, cada dolor la sioi pena, dal plus flac contro lo far. Son buono sotto las armos, ballo tiul como lo col, se morís son pas las armos, te portarem pas l'udol. Nos demoro res a perdre, cante sempre cridao. Se demoro res a perdre, jugarem lo darrier joc. Se demoro res a perdre, jugarem lo darrier joc.